Bé, i arriba ara el moment d'escoltar el protagonista de l'Institut d'avui, és Raül Romeva. Segur que us ve al cap la seva faceta com a polític, diputat del Parlament Europeu, però el que us presentem ara és la seva vessant literària, perquè acaba de publicar la novel·la d'aventures Retorn a Xambalà. Retorn a Xambalà és una novel·la d'aventures, una lluita entre el bé i el mal. Al centre de totes les mirades, l'oricalc, un mineral amb molt potencial energètic i, per tant, també econòmic. Raül, quins personatges ens hi condueixen? D'entrada, una periodista curiosa. I aquest no és un fet casual, és a dir, una periodista que el que vol és saber què passa i per què passen les coses. L'Aina, d'alguna manera, és el fil conductor i llavors tenim una sèrie de personatges que són, òbviament, per dir-ho així, la plasmació del mal o de la maldat, que és en Wei. Després tenim un acompanyant molt important, que és un contrapès per l'Aina, que és la pròpia germana, que és l'Àlex. Hi ha un personatge que ha fet una reflexió, diguem, que ve d'una lògica, per dir-ho així, molt crematística, que és en Georgios Filippides, un grec, i que de cop i volta li passen una sèrie de coses, canvia la perspectiva i per tant també canvia l'actitud en relació al món, i això és important perquè ens permet també una mica veure és possible canviar d'actituds, i després hi ha una sèrie de personatges una mica, diguem, d'acompanyament de tot això, la trama aventuresca, que també una mica la idea és que això sigui entretingut, si no, no tindria massa gràcia. No? Ara som a la Casa del Tibet a Barcelona i va ser precisament un viatge al Tibet i al Nepal on hem de buscar l'origen d'aquest llibre. Dius que allà vas conèixer una altra manera d'entendre el món. Quins valors la resumeixen? Per mi la importància real del viatge al Tibet va ser descobrir que en realitat els éssers humans, les persones, som una part d'un complex molt més ampli, que ens transcendeix no només a nivell de territori, sinó a nivell de generacions. És la perspectiva de la vida com un tot, la holística. I per tant, el fet de ser una part d'una realitat molt més ampla ens obliga a ser conscients de que el que nosaltres fem pot tenir conseqüències més enllà de la nostra realitat immediata. Bàsicament la dimensió universal de les decisions que prenem. I per tant, des d'aquest punt de vista, una mica el que pretenc també amb la novel·la és interpretar aquesta filosofia i transmetre-la a partir d'una activitat, que és la que a mi em toca fer en aquests moments, que és política, però també, per què no, la periodística, no? A través del personatge principal. Molts dels personatges d'aquesta història tenen en comú tenir el gen atlant, és a dir, ser descendents del continent perdut de l'Atlàntida. Què podem extreure d'aquest mite que ha inspirat autors des de Plató fins a Verdaguer? Com tota la mitologia, interpretar la realitat a partir d'una, per dir-ho així, fabulació o d'una història fantàstica. No? El mite de l'Atlàntida el que permet és explicar molt bé que si no som conscients de les conseqüències dels nostres actes, ens podem trobar nosaltres mateixos caminant cap a l'abisme, cap al barranc. I aquest és una mica el cas en el que ens trobem com a societat actualment, no? És a dir, som molt poc conscients de que moltes de les decisions que estem prenent tindran conseqüències no ja a mitjà o llarg termini, sinó a curt termini. La capacitat d'autodestrucció que com a humanitat tenim és incommensurable, i l'Atlàntida és un magnífic exemple d'una societat suposadament perfecta, ideal, que de cop i volta per una sèrie de males decisions i d'irresponsabilitats acaba sucumbint sota la seva pròpia, per dir-ho així, ceguesa. No? Aquest és una mica el problema que com a societat em temo que en alguns casos estem fent. Com dèiem, a través de la ficció, el que planteges és una reflexió entorn de la gestió de l'energia. Quins són, a dia d'avui, segons el teu punt de vista, els principals reptes que tenim en aquest àmbit? Si jo hagués de definir en un gran problema mundial, global, universal, seria l'energia, l'accés a l'energia. Sense energia, òbviament, no hi ha possibilitats de fer pràcticament res, i per tant l'energia és la font que permet que tota la resta de necessitats bàsiques estigui coberta. Per tant, no és casual que avui les grans guerres del món tinguin com a font principal o com a objectiu i sobretot com a causa principal l'accés als recursos energètics. La pregunta que ens hem de